La Mútua de Mollet impulsa un cicle d'exposicions sota el títol Artistes Anònims. L'objectiu de la iniciativa és donar visibilitat a molletans que fan obres artístiques de diferents disciplines i fer-ho a través d'una programació estable a la ciutat. En aquesta primera exposició es dona a conèixer els treballs de papiroflèxia i origami del molletà Juan Vicente Fernández. La mostra conté una trentena d'obres formades per 200 peces fetes totes de paper entre els mesos de juliol i desembre. Unes obres que s'han fet en diferents tècniques, com l'origami japonès o en 3D. I de tant en tant, quan feia dibuix tècnic a GB o a secundària, veia que els alumnes estaven cansats de tant fer coses que són difícils. I deia, bé, deixeu l'escara, el cartabó i el compàs i anem a fer alguna cosa de papiroflèxia. I ens entreteníem a fer alguna cosa, no? Sí que cal tenir paciència i constància, perquè no, qualsevol peça, al principi, encara que sigui una simple pajarita, costa, si no ho has fet mai. La Mútua de Mollet té previst cada 2 mesos realitzar una exposició amb altres artistes locals i fer-ho en diferents espais de la ciutat. La iniciativa vol donar a conèixer el treball amb materials visuals i plàstics de persones que difícilment han pogut mostrar les seves obres fora del seu entorn familiar i d'amistats. Una forma que tenen d'agrair els amics i aquests pacients és fer-te regals, no? Però els que més sorprenen i els que més m'impressionen són aquells que fan ells mateixos, gent que no els coneix ningú, que a casa seva fan veritables obres d'art. Vaig fer una reflexió de la jornada laboral i vaig veure com una visió de tots els objectes que m'havien regalat. I vaig quedar tan meravellat. El Centre Cultural La Marineta acull aquesta exposició fins al dia 12 de gener. L'entitat ja treballa en la pròxima exposició, que serà en el transcurs d'aquest mes.